el modernisme català, perquè es podria parlar de modernisme per tota Europa i part d'Amèrica del Nord també, és, de fet, és un moviment que no és només artístic, és un moviment cultural en general. Hi va haver una generació d'intel·lectuals cap als anys 80 que van ser molt conscients de que s'estaven fent les coses molt agradables i molt bé, les coses artístiques, les coses culturals, però que eren molt poc modernes. I llavors van voler, d'una manera positiva, fer les coses modernes. I en principi doncs, es miraven els grans moviments moderns d'Europa, que en el camp artístic podien ser coses molt diverses entre si. O sigui, es podien mirar l'impressionisme, es podien mirar el simbolisme, es podien mirar l'expressionisme, es podien mirar el naturalisme, o sigui, totes aquestes coses que representaven la modernitat cultural, artística, doncs van ser adoptades per aquesta generació, però ràpidament les van fer pròpies, diguéssim. I aleshores, a partir d'aquell moment, doncs allò va arrelar. I tant escriptors com músics, com sobretot arquitectes, pintors i escultors i artistes plàstics de tota mena, doncs en aquells anys 80, 90, 1900, i inclús una mica més endavant, doncs van adoptar aquest cúmul de modernitats, moltes vegades amb estils diferents, però que tots representaven una gran progrés, diguéssim, estètic. El modernisme català és tot Catalunya. És tot Catalunya, entre altres raons, perquè molts d'aquests personatges vivien d'una indústria, i aquesta indústria normalment no estava a Barcelona. Hi ha el modernisme, evidentment, la gran concentració urbana de Barcelona, que a més és allò que és el cap i casal, i ho ha sigut tota la vida. Jo sempre dic que el nom d'aquest país era Comtat de Barcelona, i no volia dir Barcelona, volia dir tot Catalunya, no? Doncs hi ha modernisme a Reus, i coses molt importants, tant públiques com privades. Hi ha modernisme doncs, a Manresa, hi ha modernisme a Sitges, modernisme a Girona, modernisme a Lleida, modernisme a tota la costa, doncs a la Costa Brava, n'hi ha a Tossa, n'hi ha a Lloret, n'hi ha a Cadaqués, n'hi ha... El modernisme és general de Catalunya i fins i tot es va exportar una mica, o sigui que hi ha modernisme per Espanya també, bàsicament fet per arquitectes catalans. N'hi ha una mica a Madrid, n'hi ha a León, n'hi ha a Astorga, n'hi ha a Melilla, n'hi ha a Terol. Per Sud-amèrica també trobarem arquitectes catalans que fan edificis modernistes. Fins i tot se sap que Gaudí va festejar amb uns empresaris americans per fer un hotel a Nova York, que al final no es va acabar fent. Però esclar, bàsicament és Catalunya, amb el pes que té Barcelona, lògicament, però també va tenir una irradiació curiosa.